Un palauet gòtic d'en ple barri de la Ribera funciona des de finals del segle XIX com a llar d'infants. De fet, és la més antiga de Catalunya i d'Europa. Va sorgir a instàncies de Francisca Canyadó, que juntament amb altres dones de l'època volien ajudar famílies necessitades. Unes senyores seglares, molt pròpies d'aquí de Barcelona, tuvieron la gran intuición que siempre despierta la caridad de poder atender a familias muy necesitadas de aquella época que tenían a sus niños pues bueno, en una situación bastante precaria. Des de 1889 està a càrrec de la Congregació de les Germanes Franciscanes dels Sagrats Cors. Les professores de la llar d'infants no són religioses, però no és l'única cosa que ha canviat en els 125 anys d'història. En el momento actual tenemos niños desde los 4 meses hasta los 3 años. En el momento actual, en los inicios, pues había niños hasta los 7, 8 años. A més de ser l'escola bressol més antiga de la ciutat, també és la de més capacitat. Concretament, pot atendre 102 infants.